dia, benvingut al China Millers. Potser que demani aquest bistec stroganoff especial a la xinesa. I de postres porta'm les delícies del barcoc i tofu. I un gelat de meló, de passada. Racions grosses, Sí, ja n'he pres nota. Estic rebentada. Amb tot el que porto a la societat terrícola, treballant com una esclava nit i dia, com a mínim em podrien reconèixer que sóc de casta 5. Vols dir que no ets massa impacient, Carme? No en sóc gens. M'esforço a fer la meva feina tan bé com puc. I després els funcionaris humans no m'ho valoren gens. No sé si és que no tenen criteri o que són curtecs. No troba que tinc raó de queixar-me? Fins un altre dia. Torni un altre dia! Mira com s'ha vestit aquest amb la calor que fa. Perdona, aquest client que acaba de marxar ha dit que el compte li pagaries tu. Què dius? La Nia ha estat aquí. No hi ha res com tenir bons amics. Així doncs, t'ho descomptaré del sou, Carme? Ja ho veurà, aquesta poca solta sense antena! Els bancs de l'extraterrestre i la cambrera tendra. Per què tinc aquest orgull tan poca solta? Ai, ja he gastat tots els diners que tenia. I falta mig mes perquè em donin la pròxima paga. Pobre Chiaki. Ei, i tu d'on els treus, els diners per comprar les teves coses? Per les meves coses, dius? M'arreglo amb les feines que faig. Que els guanyes tu? Quina passada! No n'hi ha per tant. Com que a casa no em poden donar cap paga, m'he de guanyar els diners treballant. I es pot saber quina feina fas? Doncs sí, faig de repartidora de diaris. I també Vaja, es pot dir que faig de cambrera. Una sopa de fideus! Sí? Fas de cambrera? Tipus Ann Miller, ets increïble. Ei, et puc venir a veure un dia a la feina? Dona, és que no ho sé. Fantasma. Senyor Yoshiaka. Ei, ja ets aquí? Ostres, i la Nia? Avui li tocava a ella, oi, ajudar-lo? Sí, però no en tinc ni idea d'on és. Avui l'àvia Enoshima no es troba gaire bé i jo m'hauré d'estar a l'entrada cobrant els clients. Em sap molt greu. La vaig a buscar. Mayuko, que no has d'anar al Karchie, tu ara. Deixa-ho estar, ja me n'encarregaré jo dels banys. I l'àvia ha dit que ja li passaria d'aquí una estona. Quan la trobi... Em sentirà! Nia! No ho toquis. De què va? Ja ha tornat a fer una cafetera de les seves? Aquesta llauna no és... Si ho obres aniràs a l'infern. El barat era boníssim. Adéu, Nia. La meva reserva per casos d'emergència! Aquesta extraterrestre idiota em sentirà! He d'anar a la feina. Mayuko. Tens una trucada del poble. Moltes gràcies. Sí, digui? Hola, mare, que passa res? Sí. Què? En som ella? Vols dir en Genzo? Sí. Ha vingut a viure a Enohana? No l'he vist. Sí, si els veig els hi donaré records. Escolta, i tu com et trobes, mare? Estàs millor? T'has de cuidar, Sí, jo estic bé. Ja et trucaré un altre dia. Adéu. Ja està, moltíssimes gràcies. De res. Per cert, com es troba ara? El senyor Yoshiaka m'ha dit... Ja estic millor.
Me n'alegro. Cartier, cuina occidental. Bona nit. Ostres, ets tu, Mayuko? Perdoni, em sap greu haver fet tan tard. No passa res. Tot plegat acabo d'obrir i encara no ha vingut ningú. Però això no és res d'excepcional, aquí. Sí, els llums del rètol no estaven encesos. De debò? Xie, que els podries encendre. Un altre cop? Mai no te'n recordes, tu. Espera't, que t'ajudo. Una mica més, una miqueta. Jo sola també hi arribo, Mayuko. Ara ja es veu. Ara sí, però un dia perdrà el cap el meu pare. Ai, quin desastre. Au, ja has tornat a fer una destrossa. Pels plats trencats aquest mes tindrem números vermells. Has de vigilar més, quin sapastre. De debò, que ho sento. Esclar, ja no sé com li haig de dir. Una entrada d'adult. Sí, endavant. Per fi han agafat el que provocava els incendis. Que perillosos són els aficionats. No en saben res del foc. No ho entenen, que el foc és com un ser viu. Es pot convertir en una criatura terrible o pot ser un criat fidel i obedient. Avui farem una bona foguera. Va, crema, crema, fins que no quedi res de res. Perdoni. Sí? Viu aquí una noia que es diu... Tranquil·les, no us vull fer cap mal. Sóc un amic de la Chigasaki. Escolta, noi, no hi pot ser qui és la banda de les noies. Sí? Mira quin escàndol que has muntat. I això, que vens arròs? No, no és això. És que m'han dit que la Chigasaki té una habitació llogada aquí. La Chigasaki? Que ets amic de la Mayuko, tu. Sí, som del mateix poble. He vingut amb el meu pare, que ara treballa aquí. El meu pare m'ha donat aquests sacs d'arròs perquè els hi doni a la Chigasaki. Sí que em sap greu. Ara la Mayuko no hi és. Està treballant. No hi és? Ei, si vols, ja els hi donaré jo els sacs d'arròs. Perdoni, que em podria dir on treballa la Chigasaki? No n'entra ni un de client. Em sap greu fer-te estar aquí sense fer res. I també me'n sap això del sou. No, i ara? Jo tampoc no hi faig gran cosa al restaurant. I només pel fet que em doni sopar ja val la pena de venir una estona. Ei, Mayuko! Com que no tens res a fer, per què no juguem una partida? Un altre cop? Ja n'hi ha prou, que sempre m'acabes apallissant. Va, ja et deixaré guanyar. Una partideta i prou. Amb aquest botó fas això. I amb aquest altre botó fas així, ho veus? Uf, que fort. Oi que és senzill? Va, comencem. No ho sé si en sabré. Ja ho veuràs com sí. Comencem. Preparats, ja!